Recordar-li al senyor Bragado que no només el grup d'Esquerra Republicana ha compartit aquests objectius del programa d'ascensor, sinó que des de Convergència i Unió, amb més d'una de les coses de les potes d'aquest programa, doncs hi hem estat absolutament d'acord i, a més, compartim els objectius d'aquest programa. A Barcelona, els estudis ens diuen que hi ha més de 6.800 edificis sense ascensors. Uns estudis que també ens diuen que és en aquests edificis sense ascensors on hi ha un percentatge més gran que la resta de la ciutat de gent gran que hi viu. I és per això que compartim el que vostè deia no fa gaire estona, de que en aquests edificis posar un ascensor no és una qüestió d'opinable, sinó que és senzillament una qüestió de necessitat. I per tant, en aquests edificis que ja gaudeixen d'ascensor, doncs, hi ha una clara millora de la qualitat de vida dels veïns que hi viuen. I per tant, un dels primers objectius d'aquest programa, que era l'increment de la qualitat de vida, en aquelles comunitats que ja gaudeixen d'ascensor es podria dir que s'ha assolit. N'hi ha moltes edificis encara esperant aquest ascensor. Un altre dels objectius d'aquest programa era l'universalitat. I si mirem la convocatòria, aquest objectiu també es compleix. Però més enllà d'aquests dos objectius, que són obvis, n'hi havien dos més que no eren tan obvis i que al nostre entendre no s'estan acomplint. Un primer objectiu era el de la cohesió social. Agafant les seves dades, en aquests moments, a través d'aquests programes, ja hi ha 8.866 pisos que gaudeixen d'ascensors. I només en 6 casos s'han emprat els ajuts complementaris que estableix el propi programa per garantir aquest objectiu de la cohesió social. D'una altra banda, si mirem les seves dades i mirem la distribució territorial en la ciutat, en barris, on s'estan posant aquests ascensors, creuant aquestes dues xifres, ens permet concluir que són aquelles comunitats amb un cert nivell de solvència les que han estat capaces d'acollir-se a aquest programa i tirar endavant els seus projectes. Si agafem la distribució territorial, també podríem dir que el quart objectiu d'aquest programa també dista molt lluny de complir-se, que era el de l'equilibri territorial. Al nostre entendre, aquest equilibri territorial no s'està produint, ja que hi ha barris on hi ha una necessitat real d'ascensors que quan anem a la llista de projectes presentats i de projectes executats estan a la cua. Una cua que a nosaltres ens dona la sensació que qui l'acaba dictant és el que deia abans, és la solvència de la comunitat, la pròpia capacitat que té la comunitat de tirar endavant el projecte d'ascensor, evidentment ajudat per l'administració. Però que quan aquesta comunitat, per manca de solvència o per altres motius, és incapaç de tirar endavant aquest projecte, totes aquestes ajudes que vostès diuen que havien de garantir aquest objectiu de la cohesió social o aquest objectiu del reequilibri territorial fallen estrepitosament i senzillament el projecte no tira endavant. Per nosaltres un bon resum del que estic denunciant ara són les dades del barri Besòs. Si vostè va a les dades que ens han donat del barri Besòs Maresme, veurà fins a quin punt el que estem denunciant des de Convergència i Unió és cert. Però també m'agradaria introduir altres preguntes i altres incògnites que en aquests moments tenim a sobre d'aquest programa. La primera, una rebaixa anunciada d'un 10% en les ajudes que no sabem fins a quin punt es concretarà o no, però que ja està sobre la taula i que plana sobre l'incògnita de les 233 comunitats que en aquests moments tenen expedients en marxa i que des de certes oficines se'ls estan dient que potser acabaran cobrant un 10% menys del que en aquests moments sembla que se'ls està comprometent. I això ens agradaria que ens ho responguessin. Com també quins són els recursos futurs per tirar endavant aquest programa. Molt bé.